I el seu pare era un vell gat gordut que semblava una gata de carrer. Ell va néixer una nit sota la pluja, sí, però sa mare moria al part i el seu pare d'un infart i va quedar abandonat per mig dels prats. Moriria de gana, moriria congelat, però sort que era un gat i tenia 7 vides. No tenia ni pares ni un amic, ni un padrí de família que el cuidés. I així solitari, justet en uns dies de vida, va arrossegar el cos per un camí fins la ciutat i va ser encreuar la carretera que un camió amb i l'atropella en un pas zebra. I però sort que era un gat i tenia 7 vides i va sentir-se deprimit, dèbil, agobiat, esclafat sota el camió, i veia que no podia respirar, però per res la vida no volia deixar el gat. I ferit i amb la por la mort va seguir una nena i la nena el va agafar, va collir-lo en braços, va posar-li noms ridículs, se l'endú a casa seva i va mostrar-ho a la família, però un pare sense escrúpols que l'agafa per l'esquena i mentre renyava la nena el va tirar per la finestra. Però sort que era un gat i tenia 7 vides i 7 pisos de caiguda, quedar viu sobre la cera, rebentat i destrossat, però hi ha més vides que l'esperen. Vida, hi ha vida. Aconseguir aixecar-se, aconseguir caminar, aconseguir creuar la ciutat fins al port i va veure el mar, i va veure un peix, va acostar-se al moll però va relliscar i va caure a l'aigua, va sentir-se perdut i ho tenia clar, moriria ofegat, però sort que era un gat i tenia 7 vides i era patètic veure com s'enganxava la vida xapotejant cap a un barco que es llargava mar endintre i aconseguir pujar-se mig ofegat, mort de pena, va passar tota la infància dintre d'un vaixell de pesca. I 7 mesos després va desembarcar en una terra estranya, apocalíptica, ingrata, les cases mig destruïda, la gent morta ben matant-se i un merder de crits histèrics, de terrors i foc i nervis, i de cop una bomba li va patar sota els peus i va sortir volant pels aires despedint-se de la vida. Però sort que era un gat i tenia 7 vides i en aquell país de merda hi havia guerra i en reina la violència, t'acribillen per la jeta i el cos ple de metralla que es moria, que em va esdevenir un prodigi que ell no haguera esperat mai. Una gata preciosa i piadosa el recollí i amb el temps i unes carícies va curar-li les ferides i estirar fullant els dies que passant convalescència, però la gat que ocultava que estimava un altre gat, que dic un gat que allò era un tigre que ho va descobrir mal dia i va jurar que els mataria, això era un lío de faldilles, però sort que era un gat i tenia 7 vides. Imagineu aquella bèstia, una espècie de legionari reclamant com a venjança lenta mort pels 2 amants i la gata queda morta, desgarrada, esgarrapades i ell de què si no s'escapa perseguit com una rata. I van acabar-se els tiros i en temps de pau, de por però misèria, de penes i gana, i un dia el gat torna a sentir que el seu cos es levitava, que el seu cos es afiava, tota llei de gravetat, per les potes l'agafaven i del terra l'aixecaven i una veu il·lusionada que el mirava i exclamava: Iuhu, família, avui per dinar tenim un gat a la brasa. Però sort que era un gat i tenia 7 vides i va sortir per potes de milagre que no pesquen, que no acaba com un plat de subsistència. La postguerra gana, ja gana. I havíem passat 7 vides, però el gatet mai no es moria. La veritat no comprenia la gràcia d'aquesta vida i ara tan sols arrastrava, sol errava, sol vagava. I era un vell gatot de merda despreciat per tot el món, que era el pot de les hòsties, que és que estava cremat. I és que, hòstia puta, quina vida més perra que tenia. Però, per desgràcia, era un gat i tenia 7 vides.
molt agraït.